totes en aquesta exposició d'en Miquel Duran, que realment penso que val molt la pena. Li he seguit la trajectòria des de fa molts anys. Recordo algunes exposicions significatives, especialment la de Vilabertran, en el monestir. Va ser una exposició on ja va començar a treballar amb els formats grans. Una altra exposició també molt important va ser amb en Patxer, que la van fer a l'Escorxador, també una exposició gran, impactant, que crec que va ser, doncs, van marcar aquestes dues, van marcar un abans i un després. Després, en tot cas, l'Enric Tobet ens farà 5 cèntims d'en Miquel com a artista i de les peces que avui mostrem, però en tot cas aquestes són unes exposicions que jo hi havia estat, som amics de fa molts anys i realment li he anat seguint i he estat un seu admirador, diguem-ne, doncs, de l'obra. Sí, bueno, per això no podia fer-ho, però ho faig amb la pràctica, com veus. Està gran, Miquel. Una altra exposició significativa va ser a la Silgomis, la part de dalt, que no fa tant d'anys, i una altra amb en Paradís, que van fer junts, que va anar a Roses, a Figueres, em sembla també, i que realment aquesta ja és molt més que a pensar, que mostren totes. També n'hi ha una que ara m'estava dient abans d'entrar, diu, home, no te deixis la que van fer amb l'Evarist Vallès, que precisament va coincidir que mentre estava a l'exposició l'Evarist Vallès es va morir. Vull dir que també té un component en aquest cas, diguem-ne, afectiu. En tot cas, en totes aquestes exposicions el que ha demostrat és que té una obra molt coherent i molt sòlida. I penso que aquesta exposició més petita que podem fer avui aquí és una mostra més. Sempre hi ha hagut també, amb aquesta, tant en una dimensió personal com una dimensió com a artista, un clar compromís amb el seu moment, amb això que en diem, amb el propi temps. En aquest sentit, sempre ha estat implicat en qüestions des de l'amnistia fins a l'amnistia internacional, amb la cosa antirepressiva, amb l'exili, i en aquest cas parla, ja us ho explicaran, d'aquest acostament més en aquests exilis del nostre temps, exili i migració, barrejat, que dona aquest contrapunt que sempre hem volgut donar des del museu, de parlar del passat, però sempre en funció del present i amb una perspectiva de futur, de realment canviar el futur, que ja veiem que realment apunten coses bastant negres. Bé, no m'estenc més, benvinguts a totes i a tots. Només afegir que també, després, si voleu, un cop hagin fet les explicacions i la visita aquí, podeu visitar també l'exposició temporal, que també lliga bastant, és del còmics, de la relació entre còmics i exili, i aquí hi ha un petit raconet per un altre artista molt interessant, que és en Josep Cabrero Arnal. Aquest va estar als camps de concentració, era un dibuixant català anterior ja de la guerra, que ja havia fet un nom. Quan sortirà serà el creador d'en Pif, el gos Pif, que serà un emblema, sobretot a la gent de cultura francesa i així, que realment va penetrar, diguem-ne, en l'ànim de molta gent i és, diguem-ne, una cosa lligada a la infantesa de molta gent. Res més per part meva, li passo la paraula a l'Enric Tobet, que ens farà, doncs, la veu de l'especialista, en aquest cas, de l'art. Sí, jo ja fa molt temps que, arrel d'això que diu l'Enric, em pregunto què hi fan els especialistes abans d'obrir una exposició on lo important és la relació de l'espectador amb l'obra que l'artista li posa al davant, no? I aleshores, per tant, cada vegada que t'encomanen i et deixen enredar a fer una acció d'aquest tipus, sempre el que intento, doncs, és reflexionar una mica en veu alta i mirar que aquesta reflexió no condicioni massa la lectura que després els espectadors n'han de fer, no? És a dir, si la veu del tècnic o de l'expert o del crític ha de servir massa per guiar en una direcció molt concreta la lectura que en facin els espectadors, penso que no és una acció honrada per part del crític, que està agafant un paper de guia que no li correspon, i en tot cas el que em sembla, des d'un prisma una mica més didàctic, és que la feina que correspon és, en tot cas,
compartir alguns aspectes de la teva mirada que a la resta li poden servir per enriquir el que hi vegin, no? Clar, l'exposició que avui s'inaugura aquí, el títol, Miquel... Per si no tornem. Fixeu-vos, és un condicional. És a dir, el que es planteja és per si no tornem. És a dir, quan un marxa fora, quan un s'exilia, segur que el primer que té al cap és la seguretat, la certesa, el desig de què tornarà. Però és obvi que hi cap la possibilitat que això no sigui així. I per tant, actuar per si no, realment d'entrada ens dona peu a reflexionar sobre moltes coses, no? Però quan en Miquel treballa, i tu has de fer alguna cosa amb ell arrel de la seva obra, és a dir, no saps mai on acabarà la cosa fins a pràcticament una estona després de penjar-ho. Això ho dic no com una broma, sinó com un tret que és molt propi de la seva manera de treballar. Ell treballa molt per capes, treballa molt per nivells. Les obres no les dona per tancades fins al moment pràcticament en què l'espectador s'hi posa davant, i posar-se davant de la superfície en la qual ell treballarà, per ell és sempre un repte. És sempre un repte. En aquí, el que jo trobo molt interessant, perquè penso que quan parlem d'art avui, cada vegada més parlem de comunicació i no tant de coses boniques. Vull dir, la cosa de dir que l'art és fer objectes macos és un concepte que va entrar en crisi d'una manera molt greu fa temps. Injustament després va semblar que no era important que les obres d'art siguin, obro unes cometes molt grosses, maques, és a dir, que semblava greu que es pensés que la bellesa era una cosa renyida amb l'art contemporani. Això és una fal·làcia que em sembla que ja està combatuda. La bellesa és l'objectiu últim de les obres d'art, però la bellesa no és només una qüestió formal, és un equilibri entre el concepte que s'està intentant desenvolupar i els materials que l'artista posa al davant de l'espectador, no? En el cas d'en Miquel, i amb aquest tema que aquí ha agafat, ell ha fet una descoberta d'un material que, diguem-ne, és un material industrial, és un cartró d'embalatge que ell ha fet servir com a superfície alternativa al lli o la tela tradicional que els pintors fan servir, no? Però clar, aquest cartró que ell ha escollit i que ell ha agafat resulta que té una estructura interna, no? I que ens permet, per exemple, estripar la pell i veure'n les tripes que hi ha a dintre, no? Ens permet jugar amb la textura que el cartró ens ofereix quan està estripat o no i com els materials incideixen a sobre, no? Ens permet estripar-lo, no? I per tant aquí ens trobarem amb això, amb un registre en el qual l'artista s'esbaralla molt amb el material, s'esbaralla molt amb la superfície que té davant, no? I aquí, a més, hi surt aquest Miquel que ve del món de les arts gràfiques i que ens té acostumats a que, ell sempre diu que fa una mica de parracaire, no? Que ens té acostumats a que objectes molt diversos, és a dir, una placa que té una geometria que ens interessa, a part del que representi, però que té el rastre d'un impacte d'una bala, probablement més d'un caçador que no pas d'un element bèl·lic, però hi ha una bala i aquest és un element que ens sembla aquesta superfície metàl·lica que està agredida, ha estat agredida per aquest impacte, no? I que estan aquí, o en un altre moment determinat, aquí en aquesta peça més petita, doncs un altre cartell replegat a Polònia Camporonès ens adverteix de que hi ha un gos perillós o de que ens podem ensopar amb gossos perillosos, i els gossos com animals que vigilen el que està tancat o el territori en el que no hem d'entrar és una bona metàfora aquí, no? Doncs aleshores aquests elements que ell ha replegat, que ha guardat, que té allà, juntament amb altres que són plaques que ell utilitza per fer gravats, i a sobre el gravat escriu, esborra, torna a fer elements, barreja materials, no? Un cop ho té, utilitza sempre aquests elements com les teles metàl·liques, que aquí tenen un valor també significatiu, important,
individus o la silueta d'individus que l'altre dia ens preguntàvem amb en Miquel com dimonis es diu en català un tiraxines. És a dir, no sé, un tirador, és igual, això, una fona, que se va veure que era fona, però quan parlem d'una fona ens imaginem més el que va, diguem, sense aquesta superfície. Bé, doncs és tirapedres, no? Aquest tirapedres, aquest individu amb aquest tirapedres o no pedres, o bales de cer, és a dir, el que sigui, que sembla, diguem-ne, entestat amb aturar el temps, hi ha el rellotge que es mou i l'individu que vol tirar el que sigui sembla que agafa com a objectiu del seu impacte aquest temps que es mou, no? I que després hauríem de plantejar, clar, quan fas això, quina hora decideixes qui posaràs en el rellotge, no? És a dir, a quina hora vols que s'aturi, no? Això d'en Miquel després podeu explicar algun secret, no? Però vull dir que hi ha tot aquest món de dir peces metàl·liques encastades a dintre del cartró, cartrons estripats que ens ensenyen l'estructura interna, moltes capes de superfície de gravat amb textos que ens deixen llegir a vegades i altres són un enigma, strips, és a dir, que obren i reforcen l'estructura aquesta metàl·lica darrere de la qual no sabem ben bé què hi ha, i amb dues de les peces, la petita que tots gairebé veieu o la gran que hi ha allà, siluetes, 1, 2, 25, 40 per capes, no? De colors diferents, com desdibuixades en els extrems, no? Com si la corrosió, el pas del temps, el dolor, el que sigui, hagués incidit, no? Amb uns colors no gratuïts, és a dir, hi ha presència d'una sèrie de colors que tenen avui per avui un valor simbòlic important, no? I encara, en la peça que veureu un cop entreu aquí a la dreta, Miquel, això que faig jo hauria de fer ell, evidentment, no? Hi ha artistes que diuen que el que hi havia de dir ja ho dic amb la peça. Miquel fa la peça i a sobre quan les explica molt bé, és a dir, sap defensar molt bé o explicar molt bé els objectius que persegueix, no? I una cosa que fa evident això és els títols, no? És a dir, la que veieu aquí és una peça que es titula Sanefa, és a dir, aquesta que tenim aquí és la que es titula Suara, suara com aquesta expressió d'ara, no? Ara mateix. Suara, ara mateix, no? Ara mateix, no? Després, la que ara us volia dir una cosa ja per acabar, es titula Formulari, i la més gran es titula Clivellat, no? Clivellat em dóna peu a parlar també d'un altre element que no he citat, i és la presència d'un material que és delicat de fer servir si tècnicament un no el domina, un no el controla, que és el fang. És a dir, encastar el fang en una superfície planera, si no garanteixes que l'has tractat de manera que el procés d'evolució d'aquesta pròpia argila no faci desastres, doncs és una aventura perillosa, no? En aquest cas ell és una aventura que l'ha corregut moltes vegades i que ens garanteix que aquest material que hi posa té durada, però es clivella, no? És a dir, aquest fang humit que posa sobre la superfície i que està tractat convenientment, es va clivellant, es va esquerdant, i ens dona peu també a pensar en aquest temps que passa i que fa malbé certes coses, no? En l'última peça aquesta que hem dit que es titula Formulari, ell ha partit d'una tècnica que fa servir moltes vegades i és imatges capturades d'algun diari, no? D'aquestes imatges que estan impreses en el diari captura detalls que li interessen, els amplia, els imprimeix, els manipula, etc. No? Hi ha tota una sèrie de perfils de personatges, a més identifiques que no corresponen a grups racials, a un únic grup racial, sinó que hi ha diversitat racial en els personatges que es veuen en aquestes peces, i alguns venen marcats, és a dir, són com una sèrie de caselles de gent, i a sobre d'algunes d'aquestes caselles algú hi ha fet una marca. Clar, aquesta idea ens dona peu a dir quina marca, per què aquest està marcat, qui és aquest, què li comportarà aquesta marca, no? I tot això, diguem, amb unes veladures i uns elements que fan que la peça sigui molt austera, però a la vegada molt impactant, no? Per tant, jo sempre dic, vull dir, fins a fer-me avorrit,
que si una exposició no et planteja interrogants, vull dir, doncs no ha valgut la pena. Vull dir que si quan ens plantem davant de les peces no ens preguntem coses, o nosaltres com a espectadors, o l'artista, o tots dos, no hem fet el que l'art exigeix, que és comunicar-nos dubtes i experiències. I en el meu cas, penso que el que fa en Miquel a mi me'n provoca, no? Tot i conèixer-el bé, tot i estar al cas de l'obra que fa, cada vegada que em planto davant de lo nou que ha fet, primer, hi ha recorregut, és a dir, hi ha progrés, no hi ha un estar instal·lat amb un estil que ja funciona i en el que em sento còmode, hi ha recerca, per tant, i després hi ha sempre una voluntat de, com deia l'Enric, de prendre partit per causes que són nobles, no? O per denunciar actituds que són fastigoses, no? I per tant em sembla que és un lloc adequat i un tema adient per fer aquesta trobada d'un espai, un artista, una obra i un públic que avui doncs, heu fet l'esforç de venir aquí, no? I de compartir l'estona. I res més. No puc afegir res perquè ho espatllaria segur. Gràcies als Enrics, al museu, a tots per ser-hi, i si algú té alguna pregunta, així en petit comitè, encantat de respondre, d'acord?